diari de campanya. Avui hem fet un partit de futbol a la pista del Club Natació Rubí. Ens hem fet un quart de córrer. Visca l'orgull rubinenc! Avui, per explicar el nostre pla d'esports, hem vingut a la pista de futbol 7 del Club Natació de Can Rosés i hem fet un petit de futbol i res, hem pogut parlar amb els mitjans de comunicació, explicar una mica aquesta visió que tenim de l'esport, que no només ha de ser de quadrar calendaris i equipaments, sinó que també és de que l'esport ajudi a la promoció econòmica de la ciutat, a la promoció de la marca de ciutat i sobretot a la inclusió social des del món de l'esport.